Hola, jo soc Andreu Català i avui faré una explicació de lo que va ser el meu treball final de grau d'aquest estiu, que és un estudi d'investigació en el qual m'he posat en contacte en col·laboració amb el Club Volei Soia i és un estudi que tracta sobre l'armat d'atac de jugadors del Club Volei Soia en comparació amb jugadors olímpics professionals. Aquest és l'índex pel qual passarem, el podeu veure aquí, i començar dient que el vòlei és un esport relativament antic, que neix en el 1895 i està format per diferents accions, com poden ser el saque, la recepció, els passes, el bloqueig, la defensa i l'atac. Aquest darrer és l'atac és l'acció amb més correlació d'èxit en quant a les jugades que existeixen. És a dir, si tenim un molt bon atac, tenim moltes més probabilitats de guanyar el punt. Però ha evolucionat, ha estat sempre el mateix. Les diferents accions i d'altres esports també, per exemple, en el nostre cas, el saque, va començar des de la mà baixa, després va continuar amb el ganxo, en saque flotant en salt, i actualment s'estan fent saques en potència que arriben fins a 130-140 km per hora. Però i què passa en l'atac? Sempre ha estat el mateix, n'hi ha hagut diferents tipus, ha anat evolucionant amb el pas del temps. Això és un poquet la justificació de l'estudi i és per què l'he fet. Llavors, l'objectiu principal és comparar, com hem dit, l'armat que utilitzen els jugadors del Club Volei Soia, comparar-los amb els jugadors d'élite, per saber si així hi ha una alineació entre el que s'ensenya i el que s'utilitza al rendiment. En quant a objectius específics, podem veure que hi ha identificar i classificar, quantificar i comparar estadísticament els resultats, veure si hi ha alineació entre els d'élite i les nostres jugadores, i finalment proposar algunes recomanacions pedagògiques. En quant als fundaments biomecànics, això és l'Associació Americana de Voleibol, que determina les 5 fases de l'atac, i tenim aquestes 5, però nosaltres ens centrarem en una que està intercalada, que és la fase d'armat, que és tot el que serà el moviment del braç. I en quant a això, veiem que Seminati en el 2015 determina 2 models d'atac. Només els classifiquen 2, que és el tradicional, que és que l'empleava tot el món, i l'alternatiu, que és una tècnica que optimitzava tant colze com muñeca en l'alineació de sombra per millorar la transferència de l'energia. I s'ha demostrat que aquest tipus d'armats que utilitzaven guanyaven fins a un 5% més de velocitat, entre un 5 i un 10, i també hi havia menys risc de sofrir una possible lesió degut a que era un moviment continu i no era tan agressiu en quant a pinçament de sombra, lesions de l'àbrum, eslap. Però nosaltres ens centrarem principalment en aquest estudi que veus a continuació, que serà l'estudi d'en Georgi Atsis del 2023, en el qual diu que hi ha 5 tipus d'armats diferents. L'straight, que és armat recte o rus, l'arco fletxa alto, arco fletxa bajo, snap o latigazo i finalment circular. I aquí podeu veure les fases de cada un dels atacs que estan a l'esquema de la dreta, i la línia vermella significaria la trajectòria que fa el colze durant tot el moviment. Veurem cada un dels tipus d'atac. Aquí podem veure l'armat recte, en el qual veiem que tant el colze com la muñeca passen per damunt de l'altura del que seria el front. L'armat arco fletxa alto, que colze passa per l'altura del front, però la muñeca segueix per damunt de l'altura del front, perdó. L'arco fletxa bajo, ja tant el colze com la muñeca passen entre l'altura del front i l'altura de sombra. Snap, tant muñeca com colze s'alineen a l'altura de sombra. I finalment, l'atac circular, en el qual colze i muñeca comencen per davall de sombra i acaben per dalt. Cal mencionar que aquest darrer és l'únic que no és un moviment d'anada i tornada, sinó que és un moviment continu, per això se li diu circular. El grup de comparació en el qual se centra aquest estudi replega dades des de Los Angeles del 86 fins a Tòquio del 2021 i agafa totes les finals que se varen jugar, tant masculines com femenines, tots els jugadors que varen jugar, i els classifica amb aquests 5 armats que hem vist diferents. I aquí podem veure un poquet les estadístiques que surten, com podem veure datos importants, 167 jugadors varen participar, dels quals 85 varen ser dones i 82 homes, i com a dates curioses, quasi el 40% utilitzaven l'armat circular,
en comparació amb l'altre tipus de patró més diferent, diguéssim, que l'armat recte, que només l'empleaven un 4% de jugadors i jugadores. Aquí podem veure una seqüència de diferents etapes, seran per cada tipus d'atac. Aquest és el primer, l'armat straight, que seria un poquet menys ideal, degut a que, el que han dit, no? Pinçament de sombra, menor capacitat per transferir energia. Això no vol dir que no l'empleïn també d'alt rendiment. Aquest tipus d'armat se sol veure molt en categories base i iniciades. Després tenim l'armat alt, que com havíem dit era colze a l'altura més o manco del front i la muñeca passa per damunt del front, òbviament. I aquí ven jugadors també professionals, òbviament, de molt d'alt nivell. Després, armats baixos, d'alto fletxa abajo, podem veure la Boskovic, podem veure la Plumber, en Jordi Ramon, per exemple. That distraction, that millisecond of a distraction, just opens. To get out, get back in again, and then good mismatch for now. El següent ja seria l'snap, que ja era l'alineació completa, entre muñeca i colze amb l'altura de sombra. Brazil again, 113, lost 2. Damage up to the point where they weren't was the ball on the net, so Janusz can find them in position. His peripheral vision knows that this block's just come into play. I finalment, l'atac circular, en el qual vos pareixerà potser un poc estrany si no l'heu vist, però tant muñeca com colze passen per davall de l'altura de sombra i normalment són els jugadors que aconsegueixen tenir una major velocitat, com veus hem vist en Romanó, en Anderson, en Gavi. I aquestes tècniques no només s'empleen ara al rendiment, també s'empleaven en els Jocs Olímpics anteriors, com hem vist tantes, també he posat un parell de jugades que formen part del 2004, crec que era, o 2008, i jugades del Nations League de jugadors professionals. He posat aquest tipus de jugades perquè a càmera lenta se pot veure molt millor el tipus de moviment que utilitzen. Això són jugades recents de Nations League 2025 o 2024, però aquí, per exemple, podeu veure els jocs, no sé si Beijing 2008 va ser aquest. Molt bé, doncs una vegada que tenim això, vos explico com va ser el nostre estudi. Se va utilitzar la càmera lenta per poder gravar les jugadores, el Kinovea, que és una aplicació que separa la imatge o el vídeo en fragments per poder saber on se troba en cada moment el colze, la muñeca, l'ombra, i la CPSS, que és un sistema estadístic per veure tots els gràfics i les taules d'estadístiques. Això és un poc l'explicació del que vàrem fer, que va ser cada jugadora va realitzar 2 atacs, una roda d'atacs per 4 o per 2 en funció del braç dominant, s'ha d'atacar i no val fintar. I, òbviament, si per el que sigui no s'ha aconseguit rematar, se pot repetir l'atac. Molt bé, una vegada que tenim això, vàrem fer la gravació de totes les jugadores del Club Volei Solla, que són un total de 68 jugadores, i aquí podríem posar un exemple per determinar quin armat utilitza cadascuna. Aquí podem veure Anaela, que la podem comparar amb el quadre extrema d'en Giatsis del 2022, on veiem que ell en aquest cas utilitzaria un arco fletxa abajo, el seleccionem aquí, i si no ho tenim clar, sempre podem recurrir a les imatges que ens va donar, els vídeos que ens va donar el mateix Giatsis. Per tant, en aquest cas seria un arco fletxa abajo. I així en totes les jugadores. Com ens va donar resultats? Que tenim un 0% de jugadores que utilitzen l'armat circular, l'armat que més se va produir va ser un arco fletxa alto, i el segon més utilitzat va ser un armat recte, el que vos he dit, no? Que les jugadores més iniciades, per facilitat, solen emplear aquest tipus d'armats. Aquí vos he posat un parell d'exemples de jugadores que utilitzen l'armat straight. No vos he posat a totes, però a baix a la descripció vos ne posaré, si voleu, totes les jugadores que vàrem anar gravant. Aquí a continuació veiem l'arco fletxa alto.
Ara, a continuació, arco fletxa abajo. Snap. I finalment el circular, que el circular, com vos he dit, no hem trobat cap jugadora del nostre club que utilitzi aquest tipus d'atac. Bueno, això és la comparació de lo que s'esperava, és a dir, a la dreta veiem el percentatge que li va donar l'estudi d'en Georgiadis comparat amb el nostre. Com podeu veure, nosaltres tenim un 0 i ells un 38, els professionals empleaven un 4,2 recte i nosaltres un 27, un 9% utilitzaven cerco fletxa alto i nosaltres un 47, és a dir, aquests són un poquet les comparacions de lo que ens han sortit els resultats. I bueno, finalment, en quant a discussió, podem dir que hi ha una distribució molt diferent entre professionals i nosaltres, que no apareix l'armat circular, i això pot ser degut, pues, pintura per l'experiència tant dels jugadors com del desconeixement dels entrenadors, pot ser per un volum d'hores també, perquè els jugadors professionals tenen, a part del bagatge que tenen a darrere, pues, entrenen de matí a hora baixa, i nosaltres, tot i que tinguem moltes pistes, pues, en comparació amb ells tenim un volum petit. I també podria ser un cas particular en el qual només passegen el club vòlei Solla i jo què sé, on anàvem al club vòlei Casconcos i allà resulta que tots fan a circular, tot i que seria un poc estrany. En quant a coses a fer, propostes metodològiques, pues, sessions per explorar aquest tipus d'atac, introducció d'aquest tipus d'atac, diferenciar entre cadascun d'ells, perioditzar, jo què sé, si la Mariana en un moment tenia arco fletxa alto i ara en té un altre, diferent, per exemple, i especialment la formació d'entrenadors i que sàpiguen conèixer aquest tipus d'armats i reconèixer-los. Aquí a continuació vos he posat una pàgina web, no, una compte d'Instagram que es diu Torc Voleibol, Torc VB, on podeu veure diferents progressos que han tingut diferents jugadores que tenien l'armat recte i l'han aconseguit canviar armats amb patrons més baixos per una millor transferència de l'energia i així pues, un augment de nivell d'estadística en quant a l'atac i d'eficàcia. I bueno, aquí podeu veure les diferents accions. I en quant a línies de futur, pues, òbviament en el meu estudi havia de posar que estaria més interessant pues, fer-ho amb un major volum, no només en jugadores, en 62 jugadores, que en comparació són poquetes. Pintura ho haguéssim pogut separar per gènere i només, en el nostre cas del Solla, només teníem 3 jugadores esquerranes. Aquest tipus de classificacions per edat i per tipus de braç dominant, i això no ho he posat aquí perquè m'apareixia més interessant que coneguéssim només l'altre apartat. Però si alguna vegada qualcú vol l'estudi complet, jo vos el puc passar. I bueno, conclusions finals de l'estudi, que ja espero no haver-vos menjat moltes cap, és que els resultats mostren un predomini clar de l'arc fletxa alto, de recto i de l'arco fletxa bajo, mentre que la tècnica de snap i el circular van ser poc freqüents o inclús inexistents. I en quant a les dades que ens donen, pues, les dades contrasten significativament amb els resultats obtinguts en contextes professionals. Els armats van ser diferents, especialment en l'armat circular. I bueno, aquest va estar l'estudi, el TFG que he fet jo, que l'he presentat. Antes de res, donar-vos les gràcies per tots els que heu col·laborat per poder realitzar aquest estudi, que m'ha anat molt bé, la veritat. I res, que ens veiem aviat i un salut a tots.